Hoy, día 1 de marzo, empieza la campaña de primarias de Esquerra Unida del País Valencià para elegir el candidato a la alcaldía de Guardamar del Segura, y yo, Josep Xavier Carmona González, actual concejal de Esquerra Unida en Guardamar, vuelvo a presentar mi candidatura para que los militantes y simpatizantes que así lo consideren oportuno puedan votarme y tengan la oportunidad de elegirme de nuevo. Hola, en primer lloc presentar-me, soc Carlos Ricardo Rocas Martínez, però tot el món em coneix com a Carles, i em presento enguany a les primàries d'Esquerra Unida per a encapçalar la candidatura a les eleccions municipals. Volia demanar-vos el vostre suport, el vostre vot, perquè encara que soc una persona que és de fora del poble i he viscut una temporada i pense que conec suficient Guardamar i puc aportar la suficient experiència com per a dur a terme aquesta tasca. Durante estos últimos 4 años de legislatura hemos venido desarrollando una labor de oposición responsable dentro de nuestras posibilidades a nivel personal y material, pero siempre atendiendo todas las reivindicaciones de aquellas personas que se han acercado a nosotros a exponernos sus problemas. Hemos estado al lado de la educación, al lado de la sanidad, de los desahuciados, de los trabajadores a los cuales pretendían echarle sus puestos de trabajo, y siempre presentando mociones y enmiendas para intentar beneficiar al pueblo de Guardamar. Ja fa 3 anys que visc així, estic empadronat, treballo en un col·le i crec que conec prou la realitat de la nostra ciutat i que puc aportar coses a aquest projecte, coses que tenen a veure amb la meva formació acadèmica però també amb la meva formació política, perquè he treballat juntament amb altres persones de diversos moviments socials en manifestacions, vagues generals, piquets informatius, organitzant assemblees, xerrades, ocupacions, i pense que tota aquesta experiència pot ser bona i beneficiosa per al projecte que estem duent a terme ara mateix en Esquerra Unida. Animo a todos los militantes y simpatizantes a participar en la votación del día 14 de marzo y a que apuesten por mi candidatura, aunque independientemente de qué persona acabe encabezando la lista, el proyecto de Esquerra Unida es un proyecto inclusivo en el que da igual los liderazgos y en el que todos sumaremos e iremos a una para buscar y conseguir los objetivos del proyecto de Esquerra Unida. No espereu de mi tindre un gran líder ni un gran salvador. Això és un projecte de grup que estem fent entre tots i totes per a construir un poble millor. El meu company, Josep Xavier Carmona, es presenta també i ell i jo penso que fem una bona combinació, som un munt tàndem, si el voteu a ell també està bé. Pues nada, ya sabéis, el día 14 os esperamos aquí en la sede de Esquerra Unida para que venguéis a depositar vuestro voto. Y el día 15 vos esperem també a la proclamació que es farà pública així també a la seu d'Esquerra Unida.